De Salvador Espriu, assaig de càntic en el temple. Oh, que cansat estic de la meva covarda vella, tan salvatge terra. I com m'agradaria d'allunyar-me en nord enllà, on diuen que la gent és neta i noble, culta, rica, lliure, desvelada i feliç. Aleshores, a la congregació els germans dirien, desaprovant, com l'ocell que deixa el niu, així l'home que se'n va del seu indret. Mentre jo ja ben lluny em riuria de la llei i de l'antiga saviesa d'aquest meu arit poble. Però no he de seguir mai el meu somni i em quedaré aquí fins a la mort, car sóc també molt covard i salvatge i estimo a més, amb un desesperat dolor, aquesta meva pobra, bruta, trista, dissortada pàtria.